Que escolta, em comença a mirar els caps, tots són cabells blancs. Jo porto senyores que no han anat a la seva vida a un teatre, perquè venim de Badalona d'una part molt humil. Agafes tot el vaixell? Sí, tot el vaixell l'ha anat i... i passat el noi aquell. Les persones grans ja estan molt soles. I un acte així, quan els hi vaig dir, bueno, de seguida van estar molt contentes. L'última. Ja va, ara és la bona. Molt bé. La bona. Bravo. Bravo. Ens hem posat fotos, sí, sí, però... Sí, ho veien, ens quedàvem mirant i de cop. Esteu preciosos, preciosos, estàs, mira quins vestits, aquests pentinats. O sigui, estàvem molt allò, al·lucinats. Que amb aquest dia internacional de la gent gran farem un sorteig de 3 entrades dobles per anar a veure l'òpera Nabucco al Gran Teatre del Liceu. Li ha tocat el Nabucco. Aquesta senyora està en Babis Mont des de fa molts anys. Tenia una depressió molt gran, no sortia de casa. Ella sempre diu que li ha canviat la vida, perquè té un voluntari, que és aquest xicot tan alt i maco. Esclar, avui li ha tocat una fantàstica entrada per anar a veure Nabucco. Estàs a molts sols. No hi haurà cap clemència, perquè l'ans ha volgut triomfar. Però per ells no hi haurà cap clemència, perquè l'ans ha volgut triomfar. Aquesta li s'han dit moltes vegades, jo no sé com es diu, però jo la canto, quan la toquen la canto, la sé tota, però tarareando. A mi m'agrada molt la música i em fa vibrar gairebé tot. I aquestes cançons que són... I ara ploro i per què he plorat? I és que no plores. Mira, estan plorint ara, per tot el que són els nens. Les funcions de tarda amb nens i tal, però la funció de grans no s'ho va passar. Estan plorint el petó. Bueno, i des d'aquí veiem les cares per la pantalla i veiem a tots els avis així... Que sí, vull dir que és molt maco. Jo les veus de les noies, quan han cantat elles dos, la mare i la filla, m'ha emocionat.